L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha participat en la 6ª cimera de ciutats per a l'alta velocitat i la interconnexió ferroviària del corredor mediterrani a la ciutat francesa de Béziers. En la trobada ha reclamat als governs espanyol i francès que apostin fermament per aquesta via de connexió amb Europa. Costa d'entendre, que després de tants anys ara haguem de pensar això. Jo dic, però com pot ser això? Seria molt important que això estigués en funcionament ja abans de la temporada d'estiu. Trias també ha afirmat que la connexió d'alta velocitat entre Barcelona i Europa està més a prop i ha refermat l'aposta de la ciutat pel gran eix ferroviari transeuropeu Ferrmed.